Molt honorable president de la Generalitat, honorable consellera, secretari general, director general, directors general, perdó, rectores i rectors, és un honor poder dir ja rectores en plural, tant l'exrectora que ens acompanya com les rectores que avui ens acompanyen, presidenta i presidents dels Consells Socials, alcaldessa i alcaldes, i en particular l'alcalde del nostre municipi, que també ens acompanya, diputades i diputats, autoritats, autoritats acadèmiques, professorat, personal d'administració i serveis, alumnat, amics, amigues. És evident que no puc començar el meu discurs sense primer fer un profund reconeixement i expressant el nostre compromís solidari en nom de la UAB, però estic convençuda que també de totes les universitats catalanes, amb Open Arms i amb tots aquells que diàriament dediquen esforços personals, inclòs arrisquen les seves vides per ajudar a tantes persones que abandonen el seu país en contra de la seva voluntat, en condicions inhumanes per a garantir la seva vida i la de les seves famílies. En segon lloc, tinc que expressar una vegada més la meva decepció perquè encara no s'hagi resolt la situació dels i les estudiants, un PDI i un PAS, que estan imputats en diferents processos judicials lligats a activitats realitzades en el campus de la UAB, que s'arrosseguen des de fa molts anys. Per exemple, el que és més antic és el que hem denominat el dels 27, que ve del 2013, en els que, amb tot respecte pel que fan els jutges i fiscals que els instrueixen, crec que s'estan demanant penes desproporcionades i possiblement, en molts casos, injustes. A més, aquesta situació fa que tots i totes els afectats hagin de passar mesos i mesos amb l'angoixa de com aquesta es resoldrà. La major part d'aquestes persones han deixat ja la universitat, estan treballant i tirant endavant la seva vida personal. Situacions que no em cansaré de dir que es podien resoldre, que es podien haver evitat en el marc de la reglamentació que té la pròpia universitat i, en canvi, s'han judicialitzat. Gran error. També cal fer un esment a la situació política de Catalunya i Espanya, que estan immerses en una profunda crisi social, política i institucional, que ha erosionat les bases de la convivència democràtica i que, com és lògic, té conseqüències en la vida acadèmica de totes les universitats. Vull expressar una vegada més el desig de que es promogui una sortida a la crisi per la via del diàleg, perquè crec que som moltes les persones d'aquest país que apostem per la tolerància, el diàleg i la negociació com a requisits per tractar democràticament qualsevol conflicte social i polític. I ara començaré el meu discurs més acadèmic. Intentaré, he tallat trossos mentre, perquè com és tard, he tallat alguns, però sobretot el que voldria és que intentaré, que estic convençuda que moltes de les coses que diré les estic dient també pensant en que totes som avui en l'acte de totes les universitats catalanes. Començo dient que la Universitat Autònoma de Barcelona acaba de complir mig segle de vida, durant el qual la institució ha creat una marca a nivell nacional i internacional que la caracteritza com a una universitat pública compromesa amb l'avenç social i l'aspiració irrenunciable per oferir la millor qualitat docent i investigadora. En aquesta tasca no estem sols. Formem part d'un mapa universitari català consolidat que forma ciutadans i ciutadanes que s'incorporen al món laboral aportant coneixement i contribuint al progrés social, cultural i econòmic del país. A més, els nostres centres educatius ocupen llocs destacats en els rànquings de prestigi internacional, tant en recerca com en docència. Aquestes afirmacions que corresponen a una realitat incontestable voldria contextualitzar-les avui. L'estudi de la història de les civilitzacions ha demostrat que l'educació sempre ha resultat un factor decisiu per al progrés dels pobles,
motiu pel qual és globalment reconeguda com a factor de desenvolupament socioeconòmic d'un país i és així com la comunitat internacional pren un compromís en favor de l'educació que descansa sobre una doble convicció, que l'educació és un dret fonamental, imprescindible per a l'exercici de tots els altres drets de l'ésser humà i que l'educació té un impacte positiu sobre la millora de la salut, l'equitat, la cultura, l'enfortiment dels valors de cooperació i solidaritat enfront als de competitivitat, la reducció de la pobresa, el respecte del medi ambient, el creixement econòmic i així podríem dir molts altres. I encara que no és fàcil estimar de forma concreta, matemàtica, aquest valor, tenim nombroses evidències que demostren com impacta l'educació en la societat, en el territori. Per exemple, informes de la UNESCO afirmen que si tots els nens dels països no desenvolupats sabessin llegir, la pobresa disminuiria en un 12%, o que un any suplementari d'escolarització per dones pot augmentar els ingressos d'aquestes dones d'un 10 a un 20%. També podríem anar en el marc de l'educació universitària, a dades que els rectors, sobretot Girona, Lleida, Tarragona o Vic, coneixen molt bé. I és com la presència de les universitats en els respectius territoris ha comportat un gran impacte econòmic i, sobretot, i el més important, un impacte sobre el coneixement. A les àrees metropolitanes, on coexisteixen diferents universitats i les relacions intersectorials són més complexes, es fa més difícil avaluar aquest impacte. Però amb aquests territoris que jo he anomenat, crec que en som perfectament conscients de l'impacte que han tingut la posada de les universitats amb ells. En aquest context, on voldria destacar el paper de les universitats i institucions d'ensenyament superior que participen activament en la creació i transferència del coneixement, fent docència, recerca i sent capaces de produir la majoria dels descobriments científics més importants dels dos últims segles, els quals han permès a la societat donar passos de gegant en l'avenç de les humanitats, les ciències socials i experimentals i la salut. Tant és així que la majoria dels països del nostre entorn avui tenen clar que cada euro que inverteixen a les seves universitats repercuteix directament en la millora de la qualitat de vida dels seus ciutadans i per això inverteixen en elles per així garantir el futur dels seus països. Dades recents demostren com a Catalunya cada euro invertit en les nostres universitats ha revertit en un 4% del producte interior brut. Desafortunadament, en els últims anys, i en ve la part reivindicativa, aquesta constatació de present i futur no forma part de les prioritats dels nostres dirigents. M'agrada l'afirmació que fa en Philip Alback, director del Center of International Higher Education del Boston College. Ell ens diu, i em sembla que és molt important, les societats que ignoren les múltiples finalitats i funcions que té la universitat seran molt febles, ja que aquestes són motors de l'economia del coneixement i estan també al servei d'objectius humanístics i culturals i dels individus. Ara, en aquest context, les universitats arreu del món estan vivint un dels períodes més interessants de la seva història, ja que la globalització ofereix grans oportunitats, però al mateix temps planteja seriosos interrogants per al futur que qüestionen quin serà el valor central de l'educació superior. Diferents realitats, transformacions socials, tecnològiques, econòmiques, mediambientals, ens estan obrint nous camps de treball i formulant nous reptes que definiran el futur d'una de les institucions en la que la societat té gran confiança. Per tant, hem de tenir clar que no podem decebre aquesta societat que confia en nosaltres. I en aquest entorn, les universitats hem d'aportar tota la nostra experiència i compromís social per donar resposta a les exigències que la comunitat demanda, demostrant, com sempre ho hem fet, que tenim capacitat per aportar solucions als canvis que emergeixen, proposant noves titulacions, noves metodologies educatives, noves línies de recerca,
promovent valors universals com són la tolerància i la inclusió social. Per exemple, la tecnologia fa que els acadèmics i investigadors comparteixin els seus descobriments més ràpidament i de manera més eficaç gràcies a l'univers digital i a la possibilitat d'arribar als estudiants de tot el món a través de plataformes educatives virtuals. Aquestes xarxes estan suposant una multiplicació exponencial del que la ciència i l'educació poden oferir per les vies habituals, convencionals, i això dispara el valor de tot allò que les universitats creen i difonen. Avui és possible l'accés lliure a cursos online de la Universitat de Stanford, de Princeton o algunes directament del nostre país. Això està modificant les formes de captar la informació, el saber, el talent, les relacions universitàries i el funcionament de les nostres institucions. En aquest context, es fa evident la necessitat de modificar les formes d'ensenyar, sense oblidar la importància social i educativa de les relacions de proximitat entre l'alumnat i el professorat. I també es fa necessari modificar els continguts en què la formació es concreta. Continua sent un repte central aconseguir l'equilibri entre els continguts de tall professionalitzador i científic-tecnològic i els continguts relacionats amb els objectius d'un desenvolupament social, equitatiu, solidari, ètic. Sobretot quan en molts moments el que avui esdevé com a prioritari són els primers en detriment dels segons. En moltes ocasions, els governs i els ciutadans consideren les universitats únicament com a motors econòmics i camps d'entrenament de futurs professionals. Les universitats sovint s'han vist obligades a renunciar a part del seu paper com a centres de la vida intel·lectual i cultural i com a institucions d'anàlisi crítica i social. Per tant, com diu el tercer informe de la Global University Network for Innovation, l'educació superior té la responsabilitat de formar els ciutadans, jo no m'encanso de dir-ho, que al llarg de la seva carrera professional tindran posicions de diferent responsabilitat tant en la societat com en el mercat laboral. L'educació superior ocupa, per tant, un rol decisiu i fonamental pel que fa al contingut dels estudis, però també dels valors i les habilitats per incorporar a la societat. En aquest sentit, jo entenc que els països, i en particular també el nostre, han de formular polítiques d'educació superior per afavorir el desenvolupament, minimitzar els riscos i aprofitar les oportunitats creades pels canvis socials, els mercats, la globalització i les migracions. Per entomar aquests canvis, és necessari que les nostres universitats, en particular les públiques, engeguin una profunda i objectiva reflexió que els permeti dissenyar autònomament el propi perfil, evidentment, dins de l'estratègia de país. En aquest camí, cal que ens obrim per escoltar el que ens poden aportar els professionals externs, tant nacionals com internacionals, facilitant que els i les estudiants, professors i personal de l'administració i serveis es relacionin amb les problemàtiques quotidianes de la societat del coneixement, del món del treball, dels canvis socials, garantint un perfil d'universitats obertes, inclusives, innovadores, flexibles, interdisciplinàries, que suprimeixin les distàncies que es donen entre les diferents disciplines i molt reactives, sobretot molt reactives, davant els canvis que es produeixen en aquest món global. Així farem possible que les solucions als problemes, el disseny de nous projectes, titulacions, continguts, metodologies i idees, siguin abordats des de tots els angles possibles, garantint així que s'assolirà la millor alternativa global. Aquests reptes i les seves solucions han de trobar un marc de treball on conflueixin els governs, els grups parlamentaris, els agents socials, els ciutadans interessats i les universitats, que s'han de fer corresponsables d'impulsar el salt necessari perquè les universitats continuïn sent un motor de transformació social i econòmica. Això es podria donar en el marc d'un pacte nacional per la universitat. Aquest és el marc de futur, al meu criteri. No obstant, no podem deixar de banda la situació compromesa en la que avui ens trobem
les universitats catalanes i en particular aquelles d'àmbit públic. La crisi econòmica dels efectes de la qual amb prou feines ara comencem a recuperar-nos ha deixat tocats molts dels pilars bàsics de les universitats i les ha situat davant d'un futur ple d'incerteses. Les universitats han resistit, i això ho deia fa pocs dies en un article, les universitats han resistit en certa mesura a la embestida provocada per la crisi. Però no ens equivoquem, en aquests moments han arribat a una situació límit de la qual poden, si les ajuden, sortir-ne airoses o, en cas contrari, desaparèixer del mapa internacional de la qualitat i innovació docent investigadora on ara es troben. La situació financera del país en aquests últims anys ha provocat una descapitalització tan important que avui les universitats tenen moltes dificultats per ser acadèmicament competitives. Tenim uns edificis que requereixen restauració i innovació, uns laboratoris amb força material obsolet, unes xarxes que no suporten el tràfic tecnològic que avui es requereix, unes plantilles de PDI i de PAS que no són suficients i a més tenen una edat mitjana propera a la jubilació i els més joves superen els 45 anys. De forma indirecta, aquesta crisi també ha suposat un control de les plantilles, despeses i polítiques de creació de graus que han derivat en una degradació dels nivells d'autonomia universitària que està provocant greus dificultats, sobretot en la gestió dels recursos de personal, en la capacitació i retenció de talent i també en l'adaptació i modernització dels programes docents i de les estructures de gestió universitària com són centres, departaments i instituts. En tot aquest panorama, no podem oblidar que els estudiants i les seves famílies estan pagant, estan suportant unes taxes universitàries equivalents al 25% del cost dels seus estudis, quan en altres parts d'Espanya i la major part dels països europeus paguen entorn d'un 15% dels costos, o inclús, en alguns casos, són gratuïts. En definitiva, podríem continuar descrivint algun d'aquests malsons, però la universitat té vocació de ser motor de canvis i avançar cap al futur. Per això, president, avui teniu el nostre compromís, i crec que ho puc dir clarament en nom de totes les universitats, per continuar apostant pel desenvolupament socioeconòmic del país. I estarem al front, però per garantir-ho, reclamem amb urgència algunes reivindicacions que sempre acabo amb elles. Govern, Parlament, també aquí els diputats també m'hi dirigeixo. Govern, Parlament, empresaris i ciutadans en general, juntament amb les universitats, hem d'abordar amb algunes mesures urgents, amb la definició d'una estratègia de futur, d'una forma crítica, objectiva, despolititzada i en positiu, l'anàlisi de la deteriorada autonomia universitària, la precària situació financera, les envellides plantilles de professorat i del personal d'administració i serveis, les taxes universitàries i, sobretot, la qualitat i la innovació de la recerca i la docència. Si és que realment estem interessats a que la universitat continuï sent un motor de transformació social i de creixement socioeconòmic sostenible, que és el que tots els universitaris volem i el que tots els ciutadans penso que segurament recolzen. Gràcies.